Ho expliquen a John Hoffman, el màxim responsable del congrés de telefonia mòbil més important del món. Han creat tot tipus d'apps originals per intercanviar llibres, avisar els pares quan s'esgota la bateria o fins i tot una que promou els productes de proximitat. El treball en equip, que és el més important, veure els diferents punts de vista de gent que potser no té el teu mateix perfil professional i després el fet també de tenir que construir alguna cosa realment. Més de mig miler d'estudiants d'un centenar llarg d'escoles i d'instituts d'arreu del país han participat en aquest certamen que premia les apps més originals, però sobretot la implicació dels més joves en les noves tecnologies. Propostes que podrien ser perfectament, moltes d'elles, competitives en el mercat. Promoure l'originalitat, però també l'habilitat, com aquests estudiants de primària que han estat tot el matí programant. Històries interactives, simulacions i jocs per demostrar que, tot i l'edat, poden ser joves promeses de la programació.